Què tal, amics i amigues del Degà TV? Benvinguts al DC Beach Club de la Fosca, aquest espai idíl·lic, espectacular al costat de la platja, on hi tenim dues alternatives per banyar-nos, per fer passar aquesta calor. Doncs aquesta piscina enorme d'aigua salada i també una piscina del DC Beach Club de la Fosca, d'aigua dolça, on ens han acollit perfectament per fer aquest últim programa de la temporada. És el programa número 90 i el Palamós Club de Futbol que està protagonitzant un fluix final de temporada. De fet, dels últims 5 partits no n'ha guanyat cap, només un empat i 4 ensopegades. L'última d'elles, 2-1 a Vilassar de Mar. Però vaja, jo crec que la temporada és de notable alt i sobretot quedem-nos amb les paraules de Joan Mármol, amb l'anàlisi després del partit Vilassar de Mar. Després del partit del Xavi Ramon, Joan Mármol va dir que l'objectiu de no patir i no baixar s'ha complert amb escreix. I és veritat, Javi, que el Palamós 11è amb 49 punts, vaja, no s'ha fet el play-off, tampoc era l'objectiu, però ha estat una temporada que, exceptuant aquest tram final, ens vam passar molt bé, Doncs sí, molt bona, la veritat és que vam passar espectacularment, és una temporada brillant, un dia excel·lent. Era l'objectiu, la veritat, era l'objectiu claríssim que teníem. Està clar que no teníem objectius ni de play-off, ni d'arribar més amunt, però bueno, les coses s'han de fer i quan estàs a dalt i tens opció, doncs per què no? Per què no poder somiar? Clar que sí. Però bueno, no cal quedar, van posar les portes, ja els dos partits ja a baix una mica d'intensitat i és un resultat que sí. Havia un somni que va desaparèixer, fem memòria, fa 5 jornades al camp de l'Escó, vam perdre 2-0 en aquella ocasió, si el Palamós hagués guanyat, doncs haguéssim alimentat, per què no, aquest somni del play-off. Després vam jugar davant d'equips que s'hi jugaven la vida, és a dir, Júpiter, Sant Feliuenc, Europa, i aquests equips, que ho va dir el president, aquests equips doncs ofereixen un plus i això ens ha passat factura. Però vaja, el Palamós, Javi, el tercer equip amb el pressupost més pobre de la tercera divisió, doncs té molt mèrit, haver estat allà frec a frec amb els totpoderosos, amb els gegants de la... Vam estar fins tot quarts, estàvem una jornada de tercer, no estava tercer, quart, cinquè, vam estar en una posició que la veritat és que feia goig, i jo crec que ara ens hem quedat 11. Jo crec que no ha estat gens malament, jo crec que a principi de temporada, quan precisament van començar aquí, la presentació de la plantilla. Sí, amb la fotografia al costat de la piscina. Podem veure la fotografia i una mica de vídeo, que estem veient d'aquest reportatge entorn d'aquí, que vam estar... Doncs aquell dia segur que haguéssim signat acabar... Jo crec que sí, jo crec que això vam estar parlant i jo crec que acabar 11è, jo crec que seria crec que molta gent ho va dir i ningú ho creia i al final s'ha fet així, jo crec que està molt bé, una temporada excel·lent, ara Sants faran uns dies de descans, suposo, perquè nosaltres descansarem una mica, això sí, estarem al cas del nou entrenador, si hi ha alguna novetat, altes baixes, entrenadors nous, tot això, ens ho informarem, el club ara s'està reestructurant, que aquest dia petit de recentment, a veure el que fitxa, no se'n va, això sí, felicitem molt important, el juvenil A. Juvenil A ha aconseguit l'ascens a la Lliga Nacional. Hem de felicitar aquí a l'equip de Vicent Fernández, que també durant la temporada l'hem tingut aquí, Sí, vam tenir aquí amb la càmera del... Sí, felicitem molt un dels futuribles, Javi? És a dir, podria ser l'entrenador del Palamós Club de Futbol la temporada vinent a la tercera... Era un nom que ens va dir el president, no? Amb l'entrevista que vam fer del programa, que estava parlant, o sigui, que ell deia que la idea era que conegués el futbol base, que ja el coneix, perquè, Javi, fem memòria, Vicent Fernández s'han assolit 2 ascensos de manera consecutiva, per tant, felicitem doblement a Vicent Fernández, un dels futuribles a la banqueta del Palamós Club de Futbol. Recordem que el passat diumenge les instal·lacions esportives Josep Massot i Sais guanyava el juvenil A 2-0 al Premià. Recordem que el Palamós juvenil ha quedat en segona posició, líder d'aquesta categoria i també equip de la Lliga Nacional és la Llagostera, també el felicitem, i un Palamós, Javi, que ha quedat empatat amb 2 equips més, però per millor gol a Banaix és l'equip de Vicent Fernández qui assoleix l'ascens. Segon Palamós, tercer Manlleu i quart el Gironès Sàbat, tots 3 equips amb 60 punts. Doncs felicitem a juvenil A, un equip, Javi, que acaba la temporada on fire, com un coet. En les últimes 5 jornades, 4 victòries i només un partit que ha perdut. Doncs tenim un planter, tenim jugadors que podrien fer el salt a la tercera divisió. Jo crec que un dels filials, no dic filial, però un equip juvenil
fort, un equip compacte, molt ben acoblat, i nosaltres felicitem l'entrenador, el segon, l'Iria, tothom, perquè tot és l'equip, tot és un gran equip i tothom s'ha nascut aquest ascens i la temporada que ve, a veure si desenvolupa bé la cosa i a veure si el tècnic no sé, haurem d'anar, Javi, amb la nostra càmera a gravar un partit d'aquest Palamós de la Lliga Nacional, que és Javi, també, si vols més coses sense aquesta última jornada, el Palamós que acaba en la mateixa posició i suma els mateixos punts que en la primera temporada de Joan Mármol, és a dir, fa 2 temporades també 11è amb 49 punts, com ara, i la temporada passada doncs, pràcticament igual, 12è amb 48. No s'ha assolit aquesta... no s'ha assolit la xifra dels 50 punts. No ha pogut ser, però la Lliga és molt bona. I Javi també que el màxim golejador del Palamós finalment ha estat Agi Dembélé, però que ja sabem que no continuarà la temporada vinent. Segurament jugarà, farà el salt a la segona divisió B. Gran trajectòria de l'Agi. Javi, 2 temporades aquí a Palamós. Va debutar la temporada passada tercera i vaja, s'està fent un nom la temporada vinent i molt possiblement la segona. El dia de la seva presentació, Joan Mármol precisament ho va dir. Era un jugador que venia a fer els de l'equip perquè destacaria i explotaria. I la veritat és que ha sigut, no ha sigut perfecte perquè ha sigut equip. Ha anat a poc a poc a més, i al final amb un nivell increïble. I tant. Doncs Javi Agi no continuarà, tampoc Jacob Akrom, gran paper també el del defensa africà, Jacob Akrom, i també tampoc no continuarà per motius de contracte Àlex Salgado. Aquests són els 3 jugadors confirmats que no continuaran la temporada vinent. Javi, també deixa'm dir-te, felicitem també a l'Eduard Sobirana, el defensa del Palamós, que ho ha tornat a fer, Javi, ha completat una lliga sencera, ha jugat les 38 jornades de lliga senceres, l'Eduard Sobirana, que no s'ha perdut cap minut, per tant ha jugat 3.400 minuts. Impressionant, doncs, l'Eduard Sobirana. El felicitem des d'aquí, tant que sí, perquè... És una màquina aquest home, mai es lesiona, i el sanciona, impressionant. La veritat és que molt important, no? Perquè és un jugador que compta molt amb el tècnic de Palamós, que fa moltes temporades, també la forma de ser, no? És molt callat, i treballa, no aixeca mai la veu, no diu una paraula més alta que l'altra, però ell és allà a les 38 jornades, no surt ni amb aigua calenta. No, sí, perfecte. Molt bé, Javi, i comentar que la tercera divisió ja definitivament queda d'aquesta manera. Hem de felicitar 2 equips gironins, és a dir, el líder i el segon classificat. El líder, vaja, no cal dir-ho, l'equip de Ramon Maria Calderé ha anat sobrat 80 punts, líder, amb una eliminatòria, només que la superi, ja pujarà a la segona divisió B. També desitgem la sort al Parlant, que ha quedat segon, i també felicitem el tercer classificat, Terrassa, i el quart, el Vilafranca. Aquests 4 equips faran el playoff d'ascens. El Figueres finalment ens ha superat a la classificació, amb un puntet més, 9è l'equip de Chicho amb 50 punts, i desitgem tota la sort del món a la Junquera, Javi, que és cert que va guanyar l'última jornada al camp del Sant Feliuenc, 0-1, però està pendent de que dos, és a dir, s'havien de pujar 2 equips catalans de la tercera divisió perquè la Junquera s'encara. És a dir, dels 4 que faran el playoff, 2 han de pujar. Estarem pendents com queda aquesta tercera divisió, amb els equips que baixen i pugen, veurem, perquè això sí, aquesta temporada ha sigut difícil, però la temporada que ve, sembla que venen equips molt forts. Pot ser que és possible que ens quedem amb només 3 jocs. Jo crec que sí. Figueres, Palamós i esperem que la Junquera. Que sigui així i a veure si la tens que dir. Molt bé. Javi, també si et sembla fer un bon ull als altres equips gironins, a la segona divisió A, el Girona, que és a les portes de la primera divisió, només li falten 5 punts per pujar per primera vegada en la seva història a la màxima categoria del futbol espanyol. I del Llagostera, doncs, Javi, dir que també va acabar la temporada amb bon gust de boca, perquè va guanyar 2-1 al Prat, a l'estadi Palamós Costa Brava, en un partit amb molta emotivitat, perquè van plegar 2 homes, Oriol Alsina des de la banqueta de la Llagostera, i també, Javi, en els moments del partit es va fer un homenatge merescudíssim a David Costa, un palamosí, 9 temporades al Llagostera, més de 100 gols, i nosaltres tenim una entrevista amb David Costa. Si us anem a veure l'entrevista que tenim de David Costa, a veure què ens explica, i és tot gran homenatge que va fer molt mereixit. Doncs el partit entre el Llagostera i el Prat ha començat, és l'últim partit de la temporada, i abans de l'inici d'aquest últim partit, que per cert hi ha un doble comiat, plega Oriol Alsina després de 16 temporades al capdavant de la Llagostera,
Doncs l'home que també tenim en imatges fa unes setmanes va decidir posar el punt final a la seva trajectòria com a futbolista. En el seu cas, a les files del Mont-ras, tot i que ha jugat 9 temporades amb el Llagostera, equip amb el qual ha fet més de 100 gols i va contribuir en molts dels ascensos. Som al costat de David Costa. David, què tal, com estàs? Hola, molt bé. Explica'ns quines han estat les sensacions, perquè abans de començar el partit els jugadors del Llagostera t'han fet el passadís i també t'han regalat una samarreta, que ens l'ensenyaràs de seguida. Sí, molt content, molt feliç, molt orgullós. La vida passa, la vida continua i jo he hagut de deixar el futbol, o deixo el futbol, però m'hagués agradat estar fent el passadís i volent jugar contra el Prat i aquí Palamós, un jugador de Palamós, però el seu equip del seu cor és el Llagostera, i molt content. Rebre un homenatge vol dir que t'estimen, que has estat molt valorat, i la veritat és que em sento molt feliç. Què t'han dit els jugadors del Llagostera actuals o Oriol Alsina? Perquè vaja, tu has dit que no és com un segon pare, un pare esportiu per tu, no? Sí, aquí queda molta gent de l'època encara quan jo jugava i m'han dit que m'ho mereixo, i sí, la veritat que molta gent em considera millor persona que com a futbolista i això m'omple i és el que verdaderament m'emporto, amics i coneguts. Per tu el Llagostera, David, sobretot què ha significat? He viscut la meva vida tan esportiva com la meva maduresa, aquí, pràcticament dels 24 als 34 anys, que és on t'ho has donat tot al futbol i ho he donat tot a Llagostera. Per sort he contribuït a molts ascensos i he arribat fins a segona B, vinguent de camp de terra i preferent, i vaig arribar a Llagostera, que era un noi que quasi no havia treballat mai i s'havia dedicat al futbol, i vaig sortir de Llagostera sent pare de 2 nenes i me vaig casar jugant a Llagostera. Vull dir que futbol madur i la vida madura l'he viscut aquí i m'he fet persona i futbolista. Molt bé, i ara fa unes setmanes, David, vas decidir penjar les botes a les files del Mont-ras. Explica'ns el perquè d'aquesta decisió. Ja era un any de regalo i tenia ganes de veure què sentia un any més jugant. La veritat és que els números que hem portat tant l'equip com jo han sigut bons, però estava més pendent del meu estat físic que de jugar, i quan el teu cap vol i el teu cos no te tira, el millor és deixar-ho. També tens una família i una feina que prevalen i fins aquí hem arribat, i ara em plego de futbol, però em dedicaré a l'esport i a córrer i a fer una vida sana que a mi m'agrada. Molt bé, David, aquest acte d'homenatge que t'han fet coincideix amb l'últim partit del Llagostera aquesta temporada, aquest Llagostera-Prat, un Llagostera que s'ha salvat definitivament, i també coincideix amb l'adeu a la banqueta del Llagostera del millor entrenador, sens dubte, de la història d'aquest club. Per tu, què ha fet l'Oriol? D'aquest club i de Catalunya, Espanya i part de l'estranger, perquè poca gent ha arribat a fer els números, i jo vaig decidir l'altre dia que ha entrat a totes les categories menys primera divisió, a veure qui ho pot dir això, i la quantitat de victòries. Ha sigut un any complicat a Llagostera. Fas un equip per pujar, però el futbol 2 i 2 no són 4, molts de petits detalls poden decantar molts de partits. Aquest any els hi ha anat molt en contra, i això també et fa veure que els èxits anys anteriors han costat molt. Vull dir, tu prepares un equip per pujar i estàs al llindar de baix, doncs te dono més mèrit a el que has fet. L'Oriol se'n dedicarà a buscar jugadors, a fitxar, a fer un bon futbol bàsic que ja el tenen, a mantenir-ho, que surtin jugadors, i qui entreni que ho faci el millor possible, però l'equip i el club és sa i segurament tornarem a veure molts èxits. Segur que em diràs que el millor entrenador que has tingut a Llagostera és l'Oriol, però si t'haguessis de quedar amb un company que s'hagi convertit, David, en un amic i sobretot en una temporada, aquestes 9 temporades, que hi ha una col·lecció d'ascensos, explica'ns, un amic que hagis fet i una temporada. Amics n'he fet molts i continuo en contacte amb molts d'ells: Xavi Masferrer, Francesc Guitart, Javi Robert, amic d'aquí Palamós, que ha jugat aquí a Palamós, molts. El que acabo de saludar, el Mendros, capità del filial, molts anys junts, molts ascensos junts. Un any, mira, parlaria de l'any que vam pujar a segona B, fer un play-off, quedar primer, fer un play-off, anar a Cerceda, anar a Galícia, pujar, guanyar, jugar a la promoció. Potser va ser el meu pitjor any en números, però és l'any d'un dels millors records que tinc. Doncs molt bé, David, moltes gràcies, molts èxits a partir d'ara. A veure, ensenya'ns la... Molt bé, perfecte. Gràcies a vosaltres, per sempre. Gràcies, David. Doncs aquestes eren les paraules de David Costa, aquest palamosí que, curiosament, mai ha jugat amb l'equip del seu poble. Javi ha jugat al Palafrugell, ha jugat al Calonja, al Sant Feliu de Guíxols,
Vaja, també a Llagostera, 9 temporades, més de 100 gols, però curiosament hi ha hagut intents, em consta que Jordi Condom més d'una vegada ha trucat a la porta de David Costa, però no hi ha hagut manera. Poder que l'estem veient, no? No, de fet en David des de la gran confessava que el camp ja el veia enorme, el veia enorme. De totes maneres, un gran futbolista, millor persona, David Costa, que va rebre aquest homenatge de la família de la Llagostera. Va baixar David Costa a la gespa, li van fer el passadís als jugadors del primer equip de la Llagostera, va haver-hi unes samarretes que li van entregar amb el dorsal número 9 i la inscripció de David Costa, el seu nom. Un gran detall, no? Molt bé, Javi, si et sembla també, acaba el futbol, però el bàsquet continua fent soroll, continua fent fressa. Sí, em sembla que avui... Tota la sort del món a l'equip de Xavi Sant. Avui aquest gran escenari que tenim avui per tot, aquest club, a Costa, estem amb musiqueta molt bé. Amb la companyia no ho veiem, però tenim tenim la Laura Gerard Maese, també. També jugador a Palamós. Fent el primer tastet de l'estiu. Sí. No sabem si com David Costa... La nostra càmera ja el segueix, ja l'estem veient. Aquí, imatges de Gerard Maese. L'exclusiva. Fent el primer tastet de... Doncs Javi, desitgem tota la sort del món al sènior masculià del club esportiu Palamós, perquè si juga el C o no C a la primera catalana va perdre l'últim partit a casa davant del quart, 64-68, a 4 punts de diferència, i ja sap l'equip de Xavi Sáez que haurà de jugar el play-off de descens. Jugarà Javi aquest proper cap de setmana a casa amb el factor pista a favor, jugarà davant del grup Barna B, que és del grup primer. Per tant, molta sort. 2 d'aquests partits però a casa. Jo crec que ara mateix, l'Ernesto ja està recordant de nosaltres, perquè la feina que ha estat fent i tot allò, en un moment li escantem, però bueno, jo crec que... No, està molt bé, Després quan vingui, suposo que algun recadet suposo que ens serà, però bueno. Té tots els equips de base de... Porta molta feina i ho fa molt bé, ens fa riure molt, i perquè no ho veieu vosaltres després de càmeres tot el dia, perquè és una cosa... és bàsquet de formació de competició. Sí. Això ho tenim, nosaltres ens ha quedat, però gravat. Molt bé. Doncs a veure si podem sumar una alegria més, Javi? Permanència, salvació sobrada de l'equip de Màrmol, ascens de l'equip de Vicenç Fernández a la Lliga Nacional, i ara falta la permanència de l'equip de Xavi Sáez. Esperem que sí. Comença la primera de les 3 finals aquest diumenge al Palamós Arena, davant del grup Barna B. Des d'aquí també l'speaker Ernesto i Serrat. Sí, ens sumem aquí a tota la gent de Palamós, que vagi al pavelló municipal d'esports de Palamós, perquè necessita l'equip, aquest gran pavelló que quan està ple dona aquesta força. I ara ja no hi ha excusa, Javi, el Palamós de futbol ja no hi ha partit, o sigui que tots cap a... Nosaltres estarem allà, animarem l'equip, estarem a tot l'equip, i esperem que sigui així. I Ramon, si em sembla, ara, abans de passar a la publicitat, tenim preparat un vídeo ja que es fa el programa número 90. Doncs tenim un vídeo des del primer programa que vam començar en aquella sala de premsa allà amb aquell quilòmetre que tant allò. Anem a veure un petit recull d'aquest primer programa, el 50, el 80... Per tant, la temporada que ve, el de que ve serà centenari, Serà centenari, correcte. Com Joan Màrmol, que ha fet 104 partits oficials, el de que ve també serà centenari. No sabem si exactament el format que tindrem un nou format, no tindrem un nou format, durant tot l'estiu estarem treballant i a veure què és el que passa, em sembla molt tensat per darrere. Sí? Sí, el bàsquet demana pas, estem enrotllant molt avui hem enrotllat moltíssim. Esperem no acabar l'aigua, Esperem no acabar l'aigua, que moltes vegades... Espero que no. Mira que tenim el mar i la piscina. Sí? Vols dir que agafem el del bàsquet i anem a la piscina? Però ja estiguem a la sort, Javi, se'n va el sol i hem d'acabar l'aigua? No, mala sort. Sí, no... Anem a veure aquest vídeo, anem a publicitat i tornem amb el bàsquet, que si no s'agradaria la llum i tornem a la forma. Però bàsquet de formació o... I de competició. Encara. D'aquesta manera, un 24 d'octubre de 2014 començava el Gol Esport. Què tal, com esteu? Moltes
gràcies per acompanyar-nos. Som els de Degà TV i avui és un dia gran pel nostre club. Avui encetem el Gol Esport, un espai que us acompanyarà cada setmana. Per què? Doncs per analitzar l'actualitat del nostre club, l'actualitat del Palamós Club de Futbol. Un programa que disposava de pocs medis, però amb molta ambició. El projecte anava creixent i carregant-se de continguts. Oferint entrevistes amb convidats de tots els àmbits del club i del seu entorn. Sempre, això sí, amb el nostre petit toc d'humor. A poc s'anaven afegint nous col·laboradors que varen portar més seccions al programa. Els presentadors es desplaçaven exteriors i mostraven les instal·lacions del club. I ja que es desplaçava, per què no fer el mateix amb el plató? Que amb la nova temporada aniria canviant d'escenari. Jugadors, cos tècnic i membres de la Junta seguirien passant per davant de les nostres càmeres. És així que el Gol Esport donaria un salt qualitatiu amb nous concursos, col·laboradors continuaríem estant molt lligats a l'actualitat del club, com va ser la cobertura especial d'unes eleccions històriques per la història del Palamós. Uns 50 programes que han deixat veure una gran progressió, que seguirà continuant en un futur. Iniciatives com la Grada Jove, que obriria un nou espai que ens permetria conèixer els més petits de la casa.
Benvinguts, hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué pasa? ¿Qué tal? Una vegada más al Club Esportiu Bàsquet Palamós. Vamos a hablar de básquet. Y esta pilota la agafará Ramón, que está detrás de la cámara. A ver, agafada. És molt això, Bueno, sí, nos estamos entrenando para la temporada que viene. Que esta pelota era Bueno, Pesa molt. Sí, no? Bueno, vamos a ver. Van entrenándose, van agafando pilotas y bueno, ya sabéis por Ramón que el ha perdido de 4 en casa en el pabellón municipal de Sports de Palamós y el Senior B nos ha dado una alegría a guanyar Mora y con una media de 8 anys en el equipo de Puya a tercera. El cadet ha guanyat de 3 en Fundallau con la equipación blanca. Ya te he mandado las fotografías para que las pongas en esta conversa. Y las minis contra el Olot han sido felicitadas. Han sido felicitadas por su progresión técnica y su progresión dintre del camp. És que n'aprenem molt, a poc a poc, pas a pas, vamos fent. No ens oblidem que és un esport de formació. Sí, senyor. Formació i després viene la competició. Y amistad, compañerismo, compromís y apoyo mutuo dintre del esport y dintre de la vida, porque fem personas para caminar. Seguimos comentando el último resultado que voy a dar es el infantil de Carles, que ha perdido de 11 contra el Fortallau també, pero bueno, como els cadets han guanyat, pues se ha quedado un poco convexado. De todas formas, el infantil sigue haciendo el seu treball, que es poco a poco ir a aprendre que es el bàsquet y vamos bien. El resto de equipos lo podéis ver en la web y en Facebook. Yo he donado la información que va a la web de entrenados y que va comentando. Por cierto, el presidente dona empuje a tots els equips, ha donat felicitacions al cadet, evidentment, s'ha felicitat pel Senior B, con esa media de 18 anys, que diu que es el futuro y yo digo que es el presente. Ya es el presente. Y el presente nos vamos al futuro y más allá. Y algo muy importante, a partir del día 21, 22 de mayo hasta el día 2 de junio, puertas abiertas en el pabellón municipal de Esport. Per anar a fer proves? Sí, bueno, más que pruebas, la gent que vulgui provar el que és el bàsquetbol de formació i el bàsquetbol de competició, el bàsquetbol dintre del Club Esportiu Bàsquet Palamós, pueden ir y probar. Amb aquesta pilota no, no? Aquesta pilota és per entrenar una mica, pasar-se-la de mano a Perquè amb mano. aquesta pilota jo crec que ni el Ramon que dalt arribaria a la cistella, perquè Yo creo que se la vamos a pasar a otra vegada. Ramon, Y déjame a mí y pasando la bola, pues muchas gracias por Sí, estar però ahí. un moment, jo vull que aquesta secció duri una mica més, perquè ha anat molt ràpid això. Jo te vull fer una pregunta. Sí. Com va anar l'Oncoslliga? L'Oncoextrem de la Oncoliga Gironina va ir impresionantemente bien. Alrededor de 400 personas corrieron esta y todas las personas demás que estaban en la playa y estaban disfrutando del día soleado que lo hizo. Y aparte nos han hecho un reportaje que no sé si podrás conocer. Està agafat, ja el tenim. Perfectamente. Y Miquel está trabajando en el vídeo de promoción para la cuarta, que será en TV. Y bueno, pues poco a poco vamos a hacer. Aquest diumenge de la Oncoextrem ha sido un diumenge, vuelvo a repetir, soleado y ha sido una mañana pues de familias, de gent del sport, del equipo femení, por ejemplo, Julio estaba para hacer la prueba y bueno, pues Xavier tiene por qué felicitarse, los obstáculos estaban molt ben posats i Vas córrer? bueno, estaría mal decirte lo que estaba haciendo, pero bueno, no, estaría mal más que nada porque aparte de ser vamos a decir, la voz del Club Esportiu Bàsquet Palamós, pues hay que trabajar en otras cosas. Es que cuando se está en el pluriversal, se está en el pluriversal. I ara també són activistes, ja que estem aquí, a veure, jo crec que... Esta es una sorpresa, esta es És la manera més ràpida i més bona per fer. Molt bé, senyor. Programa 90, 90 programes. tiraré el diari ya no. 90 programas. Para contra básquet a ¿Cómo He visto un programa dinámico, fluido, un programa fet con molt de cariño, molt carinyo, i
que no suene a cosas raras, sino gente que tiene ganas de hacer cosas y las fa. Y eso es muy importante en el sistema. Y creo que estaría bien ampliar este equipo, que bueno, somos un mes en el que seguimos a gravar. Jo crec que no, ara podem entrar, m'ha donat el peu perfecte per el que volia dir. M'ha clavat, portem 90 programes, s'ha de pensar que hi ha molta gent que ja és de l'equip. Podem parlar amb la Clàudia Oliu, amb en Simó Gallardo, amb el Javi Jiménez, la Laura que està per aquí darrere, el Maricarme que està per aquí darrere també. Sí, aunque que siempre dice sí. Y Ramón. Ramon, que sempre surt. Jo no sé com va, que sempre surt a càmera. És l'únic que sempre surt al programa. No sé per programar, però deu cobrar massa perquè que surt. És el nostre, Sí, jo crec que sí. Un munt de gent que està darrere les càmeres, que fa molta feina, que normalment no es veuen, i jo crec que avui, si un programa 90 és una cosa que tindrien que venir aquí darrere, deixar les càmeres com estan. Creo que tienes que venir aquí. Jo crec, a veure, ara mateix la Laura m'està fent una mirada perquè he dit que no volia sortir. Però bueno, la farem sortir, veniu, va, deixeu les càmeres. Yo iré diciendo, Avui no passa res. Y yo iré diciendo en esta despedida, cuidado si vas a mover la cámara y no voy a poder decir. A veure si veiem tot aquí. Algú no caigui. Si voleu faig jo de càmera. No, Ramon, mira. Yo he de decir que estoy muy contento de formar parte de este equipo y he de decir que seguiremos ampliando el equipo. Seguiremos ampliando el equipo, yo tengo ganas de seguir haciendo programas. Bueno, Estaria de fer el salt en lo principal. Este es muy importante y lo que hemos de decir es que lo que hacemos lo estamos haciendo con una generosidad pasmosa, o sea, que nos estamos dando por hacer este programa. Llevamos mucho tiempo haciéndolo, vosotros bastante más y bueno, pues, oye, que dejarnos algo. Gracias. Volem donar les gràcies a tota la gent que està darrere les càmeres, aquests 90 programes, aguantant-nos cada dilluns, dimarts, a vegades dimecres. Això sí que no tenim sortida desmentida, però sempre surt. Hem d'intentar agradar a la gent, a gent que no li ha agradat, però bueno, no podem estar a gust de tothom. Pues ja està. Hem d'agrair, Javi, també sobretot a la gent, als jugadors que han vingut sempre, que els hem cridat. Jugadors, entrenadors, com tècnics, tots que han participat sempre, que hem trucat. Podem agrair també a diferents puestos on hem anat a gravar aquest programa, la Comunitat Esportiva, van començar a gravar el programa allà, a la Cofreria Pescador de Palamós, A la botiga Vinga. I sobretot avui aquí al DC Beach Club, que hem estat perfectes. A Multiserveis Palamós, que hem estat molt bé atesos, tots els dia que hem estat donant per sac allà, i ens hem atès amb un somriure, ens hem donat a tot. Suposo que quan hem menjat han dit sol que han menjat No. pero bueno, Hay que saludar también a alguien que fa posible que los Sportivos que Palamós esté donde esté. Sí, señor. Al presidente que siempre nos recibe con una sonrisa, y a todos y cada uno de los invitados, que no puedo nombrar a todos y a todas, y a todos los jugadores y jugadoras que siempre están apoyando para que hagamos un programa divertido, entretenido y que esté saliendo. Gràcies. Nosaltres estem aquí al programa 90, recordeu, durant tot l'estiu, no perdeu de vista el nostre programa, tindrem informació dels fitxatges, de qui continua. I properament, Javi, segurament, el nou entrenador el tindrem aquí en exclusiva. De seguida, el bàsquet no s'ha acabat, el bàsquet continuarem informant de La promoció, a veure. Estarem allà des de la promoció, no? Estarem allà animats. Queden partits. O sigui que això no s'acaba. Nosaltres, jo crec que també podem donar una mica de vacances, no? Sí, no. No donarem vacances. O sigui, en Ramon també estarà aquí. Podríem fer el programa aquí, hem estat molt bé. Sí, la verdad que nos están tratando muy bien en el DIC y bueno, hay que agradecer evidentemente. Un escenari així per fer aquest programa. Bueno. Playa de la Fosca, San Esteban de la Fosca de Palamos, un poco más arriba está el camino de San Esteban, pilla justo en la playa cuando va a comenzar el camino de ronda y muchas gracias, que vamos a decir, Moet Chandon hay por aquí, he dicho Moet Chandon, estaría mal, pero a lo mejor es que nos quieren premiar con una botella. Bueno, siéntate, Ramón, que ya está. Bueno, moltes gràcies, adeu!